Tot va sortir d'una iniciativa dels germans Prat de Sala, que cada any fan una exposició fotogràfica amb motiu del Festival de Cinema de Muntanya de Torelló. I aquest any em van demanar si podíem fer una exposició sobre fotografies que tingués, algun viatge o algun lloc. I bé, se'm va acudir la idea que en lloc de fer una exposició personal, doncs d'obrir-ho a amics que són naturalistes i fotògrafs que han voltat arreu del món, i donat que aquest és l'any internacional dels boscos, declarat per la UNESCO, sabeu que cada any el són commemorat per diferents motius, doncs aquest es va decidir que era una bona ocasió per difondre i per fer activitats arreu del món per cridar l'atenció sobre l'estat de conservació dels boscos. I aprofitant aquesta idea, i que a Catalunya ja es fan diferents actes dedicats a aquest any internacional, vam decidir dedicar l'exposició a una visió particular, la visió nostra, la dels fotògrafs que estan aquí representats, dels boscos de la Terra. Com potser alguns haureu vist, si heu rebut el cartell, o com explico el cartell que hi ha a l'entrada, els boscos compleixen una sèrie de funcions molt importants. Els boscos sabem tots que sempre s'ha dit que produeixen oxigen, tot i que és una cosa que, a veure, grans productors d'oxigen són potser més aviat les algues, o són boscos en creixement, no potser tant els boscos madurs, però és una de les funcions que se'ls atribueix. Una altra molt important és que els boscos retenen i regulen el cicle d'aigua i retenen les partícules del sol contra l'erosió. És una cosa que a vegades pot passar desapercebuda, com ja ho sabien els nostres avis i els primers silvicultors. Per això es van començar a fer boscos públics arreu, per exemple, de Catalunya i d'Europa, per protegir les conques hidrogràfiques de l'erosió, perquè les zones que estan desforestades després o grans perills que hi ha, i per exemple el que es troba en les selves tropicals avui en dia amb la desforestació, és que amb les pluges el sol s'erosiona, es perd, i després ja es pot arribar a convertir en un terreny infèrtil. Una altra funció molt important, potser la bàsica, que hagués pogut dir al principi, és que el bosc, justament, si alguna cosa té, és biodiversitat, és a dir, les espècies vives, des de fongs, plantes, animals, i que, de fet, són els recursos que nosaltres després aprofitem. I molt, precisament, d'aquestes plantes i animals del bosc, a nivell planetari, estan amenaçades. Per exemple, aquí tenim el cas de l'orangutà, o en el futur va entrar el tigre, que són grans espècies de mamífers amenaçades. Però si ens fixéssim en espècies menys espectaculars, espècies de fongs o de molts o d'insectes, també se'n trobarien moltes que estan amenaçades, sobretot amb el que fa a les selves tropicals. I finalment els boscos el que són és un recurs i un puntal socioeconòmic de l'humanitat. I per això, precisament per aquest darrer punt i per tots els beneficis ambientals que té, interessa cridar l'atenció sobre la seva conservació. Aquí en el nostre entorn mediterrani tenim uns boscos molt aprofitats des d'antic, boscos que difícilment trobaríem un bosc verge. De fet, aquí a Catalunya pràcticament no hi ha cap bosc verge, en tota la Mediterrània gairebé no trobaríem cap bosc verge, potser és cap a la zona de Grècia, Croàcia, allà es diu que pot mantenir potser algun bosc intocat, però no, les bosques han estat humanitzats des de molt antic i aprofitats de manera legítima per la societat humana des de molt antic. Són boscos molt transformats, però que mantenen, tot i això, encara mantenen tota la seva riquesa natural. A vegades, potser, a casa nostra no tenim aquests boscos, amb alguna excepció, no tenim aquests boscos madurs tan exuberants que puguem trobar en zones, per exemple, del nord d'Europa o del nord del continent americà, però són boscos que s'estan recuperant de mica en mica. Són boscos que cada cop estan cobrint de superfície. Es diu que fins precisament un dels problemes que tenim a la Mediterrània, a part dels incendis, és la pèrdua d'espais oberts, però si obrim aquest focus i ens anem a una visió així planetària, ens donaríem compte que el problema de la deforestació està afectant a moltes zones del planeta. A zones d'Àfrica, a zones del sud-est asiàtic, a zones del continent americà,
i afecta sobretot a les selves tropicals, no només a les grans selves plujoses, sinó també en zones seques, on la pressió humana sobre aquests boscos per obtenir llenya, per guanyar pastures, per guanyar conreus, per transformacions a vegades industrials, mineria o grans preses hidroelèctriques o propi aprofitament de la fusta, doncs fa que no s'exploti el bosc d'una manera sostenible. I per això hi ha solucions, eh? No vol dir que els boscos s'hagin d'explotar d'aquesta manera, sinó que, per exemple, la tradició silvícola des de sempre el que ha intentat és només prendre del bosc allò que el bosc és capaç de regenerar en un temps prudencial. Això seria l'aprofitament sostenible del bosc i que, bueno, el cas de la Mediterrània, que es van explotar molt durant l'època industrial, doncs seria un exemple. I res, voldria fer un incís. El fet de que parlem de boscos, parlem de fotografia, és molt pertinent, perquè ara tinc una visió una mica idíl·lica de la muntanya, dels boscos, però aquesta visió fa 200 anys, abans del romanticisme, no existia pràcticament. Els boscos, les muntanyes, eren llocs inhòspits, llocs que per perdre's, llocs que no s'havia d'anar a fer res. I fins fa no gaire també era un pinyó, i encara ho és, de molta gent rural, que pensa, què fan aquesta gent que s'enfila, per exemple, a les muntanyes? Però què hi va fer allà? Perquè realment allà no hi ha res productiu. Però aquesta visió era generalitzada en la societat europea, fins i tot en època del Renaixement. El Renaixement, si us fixeu, les pintures de l'època que comencen a sortir paisatges, són paisatges molt humanitzats, són paisatges que es veuen al voltant de les ciutats, dels pobles, la típica, doncs, les típiques pastures o camps voltats de bosquets, doncs, que puguin sortir, doncs, a la Toscana o del centre d'Europa. I no és fins molt entrat al Romanticisme que la mentalitat comença, la gent viatja més, i comença la gent, sobretot els artistes, a trobar inspiració en els boscos frondosos, a les muntanyes, i això acaba d'explotar amb l'inici de la fotografia. Quan l'inici de la fotografia coincideix també amb època d'exploració, de grans exploracions, dels grans continents africans, del propi continent americà, penseu que tota la colonització americana de l'Oest va acompanyada per l'inici de la fotografia, i la gent de ciutat comença a rebre aquells fotògrafs naturalistes o aventurers que feien aquelles fotos de Yellowstone o aquells paisatges nord-americans, comencen a veure que són paisatges fantàstics. I aquest era el llegat que ens arriba fins avui en dia. Avui en dia, quan anem, quan pensem en natura o quan pensem en viatjar, normalment acabem, els punts de referència solen ser els parcs naturals, els grans espais naturals, els parcs nacionals, i de fet aquesta, si us aneu fixant amb els peus de les fotografies, veureu que moltes d'aquestes han estat preses justament amb aquest tipus d'espais d'arreu del planeta, en parcs naturals, parcs naturals, perquè són els nostres referents, ja diria que culturals. Culturals que quan ens planifiquem un viatge, sobretot quan és un viatge en sentit naturalista. Doncs bé, bueno, agrair a tothom, en primer lloc als fotògrafs, la seva col·laboració, sense aquesta, evidentment, aquesta exposició no hagués estat possible. Avui comptem amb la presència aquí d'alguns d'ells, en Carles Santana, que viu de Solsona, l'Odal Solà, que per molts de vosaltres és conegut, d'aquí Torelló, en Jordi Ocells, i el Carles Martorell, també d'aquí al Sol, d'aquí de Solsona, i un altre sonent, el David Vilassís, que el tenim allà baix. Doncs res, no em volia allargar, podríem comentar moltes coses de les fotos, però potser és millor que cadascú les volti lliurement, i com aprofitant que aquí també tenim la representació dels autors, si podeu fer alguna consulta, doncs estem tots a la vostra disposició. Un incís només, els boscos, òbviament, són d'arreu del planeta, però també tenim boscos de casa nostra, on l'exemple que hem triat més proper és el de la Grabulosa, i que justament l'hem escollit com a bosc de tipus centre-europeu. Una cosa que no he dit, i que és important remarcar, és que hem intentat que es creguessin representats no només boscos de diferents llocs del món, sinó de diferents tipologies de bosc, diferents tipus de bosc, des de les selves tropicals fins a boscos de sabana, boscos mediterranis i també boscos centre-europeus. Ja veieu, ostres, a Catalunya justament no hem posat un bosc mediterrani, hem posat un bosc centre-europeu. Per què? Bé, per dues raons. Una d'elles és perquè el nostre país, per sort, és un país molt divers.
pocs llocs del planeta, i a mesura que tots els que hagin voltat pel món, això ho heu pogut anar observant, pocs llocs del planeta tenen la diversitat d'ambients que tenim a Catalunya. És extraordinari. Això és degut a la seva situació geogràfica i a la seva orografia bastant accidentada. I a la climatologia, evidentment. I això fa, aquí a casa nostra, que hem trobat des de boscos d'alta muntanya, boscos mediterranis i boscos de tipus centroeuropeus, dir, els que típic que trobaríem si anéssim, per exemple, abans a Alemanya. I el cas de la Grapolosa, que és precisament també un dels pocs boscos madurs, autènticament madurs, que hi ha a Catalunya, doncs en seria un exemple. Evidentment, també el bosc mediterrani no pot faltar-hi, en aquest cas doncs, està representat per un bosc de Còrsega, com podria ser de qualsevol lloc del nord i del sud de la Mediterrània. I res, ja per acabar, el recorregut comença per aquestes fotos d'aquí, que és Austràlia, i acaba fins a l'Equador, no és aleatori, és impossible d'anar-ho de qualsevol manera, al final se'ns ha acudit fer una ordenació bé, seguint el curs del Sol, o sigui, des de l'est fins a Ponent. O sigui, comencem pel que és més oriental, en aquest cas, per les fotos que tenim és Austràlia, i acabem fins al continent americà, doncs a l'Equador. Doncs res, amb això, doncs, donar-vos altre cop les gràcies i que disfruteu de l'exposició.